Hola, avui estem a Barcelona per fer una mica el xafarder. Demanarem a la gent que ens expliqui alguna anècdota divertida en què s'hagin sentit una mica perdedors, que hagin tingut algun fracàs. Som-hi! Per exemple, baixant les Rambles, portava aquí 4 dies, més o menys, a Barcelona, baixava les Rambles, hi havia 2 noies de cara, i una s'apropa a mi i em diu, qui mono? I jo em vaig agafar una rabieta i dic, mono, és el mono, és racista, m'està atacant per ser mono negre, i em vaig dir, vaig començar a ensorlar el mono, és el teu pare, no sé què, no sé quants. Estava al parc jugant amb els amics, quan era petit, i llavors vaig dir, i ara vinc, que vaig a buscar el berenar. Llavors vaig haver de travessar tot el poble, vaig arribar a casa, em vaig despistar amb alguna tonteria, vaig tornar corrent al cap de mitja hora i quan arribo els meus amics em diuen, jo per anar, dic, hòstia, me l'havia tornat a deixar. Arriben a casa, tot cabrejat, inaguitós, i em diu la noia amb qui anava al moment, què et passa? Dic, una noia, una ximpleta malparida, malcriada, no sé què, em mira la cara i em diu, quin mono, com si fos jo un animal. I em diu, no, això és bo, és que les agrada. Dic, sí, i vaig caure en cada barragonia. Sí. Jo vaig començar a treballar amb assajos clínics d'oncologia de melanoma i, clar, bueno, veia coses molt estranyes. Tinc bastantes pigues, però em va sortir un dia una cosa aquí al coll una mica estranya i em vaig començar a paranoiar, no?, de dir, ostres, què tinc, què m'ha sortit, i m'ho vaig intentar rentar bé amb aigua i sabó, amb alcohol, i no marxava. I li vaig dir preocupada a la meva mare i a tothom una mica espantant, no?, de dir, què és això que tens?